Hola, bon dia, benvinguts a Prodeca. Avui, en aquest vídeo, el que explicarem és l'impacte del coronavirus en el comerç internacional. Tenim diversos aspectes d'impacte. Evidentment, hi ha un impacte econòmic i social molt important. I segurament hi haurà un abans i un després del Covid. D'això ja ho anirem analitzant. Però, a més d'aquest impacte tan important econòmic i social, si ho passem a temes més operatius de comerç internacional, veurem que hi ha un impacte legal, tenim un impacte legal, bàsicament perquè no podem complir o hi ha una dificultat en complir les nostres obligacions contractuals. Després tenim un impacte d'operacions en el comerç internacional, en el moviment de mercaderies i de documents, i per últim tenim un impacte estratègic perquè tenim una dificultat en aconseguir quin és el model de negoci adient en aquest temps i després del Covid. D'acord? Anem a analitzar ara aquests 3 punts un per un d'una forma més detallada. Dintre de l'impacte general que tenim del Covid en el comerç internacional, hi ha uns fets que són irrefutables. Anem a veure alguns, no es tracta d'analitzar-los tots, sinó de veure alguns per posar-nos en context. És evident que hi haurà una crisi econòmica mundial on el PIB del planeta baixarà. I també aquesta crisi ha provocat milions d'infectats i cents de mils de morts. Ha sigut un impacte per moltes persones no esperat. Una manca de liquiditat que tindran les empreses perquè han tingut que parar. I, per exemple, com a indicador, un indicador important és la caiguda dels preus del petroli fins a nivells insospitats, molt baixos. A nivell més operatiu podríem veure l'impacte en els contractes de compravenda que dèiem per incompliment, però també un increment dels preus del transport. Per exemple, en el transport aeri, molt transport aeri s'ha quedat paralitzat en els aeroports, però el de mercaderia s'ha multiplicat per 4 en alguns casos, un increment del transport important. Però també podem veure una caiguda important del transport de contenidors. En aquest cas, no perquè no funcionen les navieres, sinó perquè les empreses importadores i exportadores no estan enviant mercaderia i alguns països no reben mercaderies perquè les empreses estan tancades. I tots aquests contenidors queden en aquesta posició intermitja que després analitzarem una mica més en profunditat. Increment dels costos logístics, reacció de l'anterior, si jo tinc un contenidor en el port, més ocupacions, més demores, etc. Increment dels costos logístics, no compliment dels terminis, per exemple, amb crèdits documentaris. Jo he acceptat un crèdit documentari on tinc tota una sèrie de documents que haig d'aportar en aquest crèdit documentari, haig de complir amb una sèrie de terminis i possiblement tingui dificultats per a complir-ho. Una altra variable podria ser la utilització de llicències per productes essencials. Alguns països han posat llicències d'exportació per regular que la mercaderia no surti del país, sobretot si estem parlant de productes essencials. I dificultat per enviament als documents originals. Com alguns punts a reflexionar. Evidentment n'hi ha molts més. Anem per parts. Impacte legal. Aquest impacte legal que tenim amb els contractes de compra-venda, i tinguem en compte que una factura pro forma o una comanda, una oferta és un contracte de compra-venda, possiblement no prou desenvolupat, però és un contracte. Si a més tenim un contracte formal, encara millor. Però en aquests contractes ens trobem amb dificultats, bàsicament amb el compliment del lliurament de la mercaderia. En el dia que nosaltres hem dit que lliuraríem la mercaderia no ho podem fer, o bé no podem fabricar aquesta mercaderia perquè no ens han arribat els components, o simplement en el pagament. No podem pagar perquè ens hem quedat sense liquiditat. Perfecte. Què podríem fer? Doncs, home, una revisió, una renegociació dels contractes de compra-venda. La majoria d'empreses són conscients que el Covid és algo excepcional, que no està previst i per tant entén que no es compleixin
tots els terminis i, per tant, es poden renegociar sense cap problema. En alguns casos veurem que no, però la majoria d'empreses entren molt amb la renegociació de tot el que tenim previst. Aconsello incloure, si no la teniu, incloure la clàusula de força major en els vostres contractes de compravenda. Cambra de Comerç Internacional acaba de treure un escrit sobre la força major. Molt interessant, perquè legalment ens cobriria en cas d'això, de força major. I el Covid és força major en la majoria dels casos. S'ha de demostrar també, però sobretot en els compliments de pagament. Però els de lliurament i fabricació és molt més senzill si tenim la clàusula incorporada dins dels nostres contractes de compra-venda. I després una altra variable molt important és triar els incoterms. Els incoterms ens deixen molt clar el punt de lliurament, el punt d'entrega de la mercaderia. I aquest punt és essencial en una contractació internacional. Per tant, us aconsello pels exportadors que utilitzeu incoterms de la família de les Fs o incoterms de la família de les Cs si vosaltres heu de dominar el transport. I si fóssiu importadors, el millor incoterm en termes de lliurament de la mercaderia per l'importador són els incoterms de la família de les Ds. Podem fer una reflexió sobre això. I després un últim punt també important és la liquiditat. El working capital que nosaltres utilitzem amb les operacions de compra-venda internacional. També els incoterms deixen molt clar aquesta necessitat de working capital depenent del punt de lliurament. Estocs en trànsit, etc. Molt bé. Dintre aquest impacte d'operacions podem veure aquesta caiguda de les importacions, de les exportacions i les fàbriques tanquen. Però el procés va començar, si us en recordeu, a Xina. Xina comença el Covid i comença a no enviar mercaderia a Europa. Algunes empreses no reben la mercaderia i per tant no poden seguir fabricant i han de tancar. Per exemple, el sector de l'automòbil, això és molt clar. Però després aquest Covid arriba a Europa, les autoritats tanquen les empreses perquè els treballadors no poden anar a treballar i per tant hi ha una caiguda de les exportacions. Bàsicament per les fàbriques tancades. Els ports estan oberts, les navires segueixen navegant, però la mercaderia no és rebuda per les empreses ni és exportada per les empreses. Per tant, aquesta mercaderia on queda? En els ports i en les infraestructures logístiques. I aquestes infraestructures logístiques estan col·lapsades. Tant els dèpots, operadors logístics. Allò que dèiem abans, increment també de les despeses en els ports i en les infraestructures logístiques. Per tant, hi ha una reducció del transport internacional a nivell mundial i en molts casos també ens trobem amb cancel·lació de rutes per falta de mercaderia. A nivell de duanes, alguns països utilitzen les llicències d'importació perquè no surtin productes estratègics, això s'ha incorporat, però també a nivell europeu i d'altres països s'han incorporat els Green Lines, que són corredors perquè la mercaderia, sobretot la mercaderia estratègica, flueixi d'una forma important. I també hi ha hagut una flexibilització en els processos d'importació, com per exemple poder fer despatxos de duana amb documents electrònics o inclús amb fotocòpies. Important aquest matís. Les autoritats aduaneres flexibilitzen una mica per ajudar a que les mercaderies que realment són importants, són necessàries, són estratègiques, flueixin molt bé. I després, per últim, per entrar també en temes de cobrament-pagament, el que dèiem abans, amb crèdits documentaris, doncs també hi ha hagut dificultats. Sobretot amb l'obtenció de documents. Clar, documents originals. I a vegades no podem obtindre els documents originals perquè hi ha una dificultat de l'organisme que ha d'admetre aquest document. D'acord? Dates i terminis i, evidentment, els lliuraments. Us aconsello, per exemple, la utilització de documents electrònics. Estan presents, ja fa temps que estan regulats, però moltes vegades no els utilitzem. Ara posarem després un petit exemple. Quins són els consells?
Doncs repassar els riscos que tenim en les operacions abans de, repassem cada operació punt. Imagineu-vos que enviem una mercaderia a Costa d'Ivori. Està obert Costa d'Ivori, les aduanes funcionen, arriben els vaixells, arriben els avions. Hi ha alguna dificultat aduanera a nivell de documents? Revisem-ho tot, sisplau. I punt a punt, perquè a Costa d'Ivori potser hauran canviat unes coses i un altre país unes altres. És important. Els Incoterms 2020 adients, abans ja n'hem parlat. Documents electrònics. Per exemple, amb els crèdits documentaris. Ja fa molt temps que podem utilitzar documents electrònics. Clar, si utilitzem documents electrònics se'ns facilita moltíssim poder complir amb les condicions del crèdit documentari. Però ho tindríem que negociar abans. Quan tanquem el crèdit documentari és el moment de negociar els documents electrònics, no després. Seguim, negociem les assegurances, perquè és un procés logístic i això ha de quedar molt clar. Els vaixells poden quedar parats en punts intermitjos, etc. Poden passar moltes coses i les assegurances ens ajuden a cobrir tots aquests riscos. Negociem amb intencionalitat. Important. Si jo faig una revisió de riscos i detecto una sèrie de riscos, negocio amb intencionalitat per reduir, per eliminar aquests riscos. I per últim, planificar amb antelació. Domino el transport, no domino el transport, el que parlàvem abans. El país de destí, quines dificultats tindré. Perfecte. Un exemple. Imagineu-vos que una empresa ven una mercaderia a un contenedor a Costa d'Ivori. Perfecte. Incoterm CPT. Perfecte. Crèdit documentari. O no, és igual. Però tenim un document molt important que és el VELA. I ens han donat a nosaltres, exportadors, el VELA, i com que, imaginem, anem-ho a simplificar, ja ens han pagat la mercaderia, nosaltres li hem d'enviar aquest VELA amb l'importador. I això ho fem per courier. El problema és que, quan nosaltres hem entregat, hem lliurat aquest document al courier, el courier té aquest document, aquest VELA, dins d'un contenedor aeri a Holanda, però no hi ha vols a Costa d'Ivori. Per tant, arribarà el contenedor a Costa d'Ivori, però no es podrà despatxar perquè falta el document que està col·lapsat en un aeroport holandès. Ja està. Aquí tenim un problema. Per què no negociem, si hem cobrat la mercaderia, que el document, el VELA, ha de ser un Seawell Bill, un Express o un Release, un document electrònic, que es pugui enviar directament. Doncs és això, quan nosaltres revisem l'operació amb intencionalitat i detectem quins riscos hi ha, podríem canviar les condicions en temps de Covid. Després, potser ens interessa més incrementar la seguretat utilitzant documents originals, però això ja ho anirem veient. Perfecte, doncs aquest ha sigut l'exemple. I, per últim, l'impacte estratègic. Aquest impacte estratègic el dividirem en un impacte tecnològic del Covid, amb l'estratègia internacional. Com canviarà la nostra estratègia internacional en base a aquest impacte tecnològic i del Covid, del Covid-19. I en segon nivell, està clar que estem en un fi de cicle i hi haurà un canvi de model de negoci. Ens interessaria molt descobrir quin és el nou model de negoci per a la nostra empresa, o si estem en un model de negoci obsolet o no. Però això, properament, en propers vídeos. Moltes gràcies. Adéu.